Hola de nou a tots, benvinguts de nou al canal del Raconet. Avui us porto un vídeo sobre criteris de divisibilitat. Què és això de criteris de divisibilitat? Doncs, bàsicament, per saber si un nombre es pot dividir de forma exacta per un altre nombre. A simple vista, ja sabem que el nombre, per exemple, 6 es pot dividir entre 2 i 3, però quan parlem de nombres més grans, tenim aquests petits trucs o criteris que ens permeten, amb un simple cop d'ull, saber si un nombre es pot dividir per 3, per 4, per 5. Això és important de tenir-ho controlat perquè ens permetrà agilitzar segons quins processos i càlculs en un futur. Comencem, doncs, per explicar alguns d'aquests criteris farem servir el panell numèric. Si us agrada aquest material i esteu interessats en adquirir-lo, a sota us deixo un enllaç on el vaig trobar jo. El panell numèric l'utilitzarem per explicar els criteris de divisibilitat del 2, el 5 i el 10. Comencem pel 2. El que farem és marcar tots els múltiples de 2. 2 per 1, 2, 2 per 2, 4, 2 per 3, 6, 8, 2 per 5, 10, 12... Així més ràpid, no? Com veieu, aquí tenim en color vermell tots els múltiples de 2. Per tant, aquests nombres són els que es poden dividir entre 2. Tots tenen una peculiaritat, tots són parells. Per tant, el primer criteri que tenim és que si un nombre és parell, es pot dividir entre 2. O dit d'una altra manera, si un nombre acaba amb 2, 4, 6, 8 o 0, és divisible per 2. Fàcil, veritat? Anem a desmuntar això. Perfecte, continuem ara amb els criteris de divisibilitat del nombre 5. Doncs, fem el mateix que amb la taula del 2, marcarem els nombres múltiples de 5. Doncs, els nombres múltiples de 5 són 5 per 1, 5, 5 per 2, 10, 5 per 3, 15, 5 per 4, 20, 5 per 5, 25... 3 hours later. I ens queda així. De forma molt visual veiem la taula del 5, o els múltiples de 5. Queden sempre en aquesta columna i en aquesta columna. Per tant, un nombre és divisible per 5, és a dir, es pot dividir per 5 de forma exacta, si acaba o en 5 o en 0. Anem a veure ara els criteris de divisibilitat de la taula del 10. És molt fàcil, és com la del 5, però sense aquesta columna. I com veieu, aquí queda la taula del 10, per tant, un nombre és divisible per 10 sempre i quan acabi amb 0. Molt fàcil. Desfem això i anem a parlar dels criteris de la taula del 3 i del 9, que ja no farem servir el panell numèric. Per saber si un nombre és divisible per 3, el que hem de fer és agafar les seves xifres i sumar-les. Si el resultat d'aquestes xifres és un múltiple de 3, vol dir que aquell nombre és múltiple de 3. Per exemple, el nombre 96, que té com a xifres 9 i 6, al sumar-les, 9 més 6 fan 15, i 15 és múltiple de 3. Per tant, el 96 és un múltiple de 3. El nombre 64 no és múltiple de 3 perquè 6 més 4 fan 10 i 10 no està a la taula del 3. Amb nombres de 3 xifres també ho podríem fer. Per exemple, el nombre 126 és un múltiple de 3 perquè 1 més 2 més 6 fan 9 i 9 és un múltiple de 3. I per la taula del 9 és exactament el mateix, però si el resultat és un múltiple de 9. Per exemple, el nombre que hem dit abans, 96, com que fan 9 i 6 fan 15, i 15 no està a la taula del 9, no és múltiple de 9. Però el nombre 99, que fan 9 i 9, 18, 18 és un múltiple de 9, perquè 9 per 2 fan 18, doncs 99 és divisible per 9. Ens en queden dos importants, el 7 i l'11. Comencem pel 7, mireu. Per saber si un nombre és múltiple de 7, el que hem de fer és agafar les seves primeres xifres i restar-li el doble de l'última xifra, de les unitats. Per exemple, el nombre 546 és múltiple de 7. 54, que són les dues primeres xifres, menys el doble de l'última xifra, que és 6, menys 2 per 6, 54 menys 2 per 6, són 42, i 42 és múltiple de 7. El nombre 77, doncs si agafo la primera xifra, que és el 7, i li resto el doble de la segona, que és 14, 7 menys 14 són menys 7, i menys 7 és múltiple de 7. I finalment ens queda els criteris de divisibilitat del nombre 11, potser el més rebuscat de tots. Com sabem si un nombre és divisible per 11? El que hem de fer és agafar d'un nombre les xifres que estan en posició imparell i les que estan en posició parell, sumar-les entre elles i després restar-ho. Si el resultat és 11 o 0, o un múltiple de 11, vol dir que aquell nombre és divisible per 11. Per exemple, el nombre 3.795. Agafem les xifres que estan en posició imparell, el 3 i el 9, i les sumem. I agafem les xifres que estan en posició parell i les sumem. 3 i 9 fan 12 i 7 i 5 fan 12. Si ho restem, el resultat és 0. Per tant, aquest nombre és divisible per 11.